Nascut a Sant Joan les Fonts l'any 1981, el nedador Albert Gelis és un dels pocs garrotxins que compta amb una medalla paralímpica a les seves vitrines. Una disfunció visual degenerativa el va dur de ben petit a practicar natació adaptada. Gelis va ser present a 3 paralimpiades, a Atenes l'any 2004, a Pequín l'any 2008 i a Londres l'any 2012. En total va sumar entre els 3 jocs 8 diplomes i una medalla de plata, l'aconseguida al relleu 4x100 estils a Atenes, juntament amb Enrique Floriano, Israel Oliver i Dani Llambrich. Realment el dia de la medalla va ser increïble, no? Tot i que vam haver d'esperar molt per poder competir, la jornada es va ajornar 2 hores, vam haver d'esperar més. Va ser bastant llarga l'espera, però bueno, al final va anar tot bé. A veure, és un alliberament de tensió, no? De dir, durant 4 anys he estat entrenant per aquest moment, he estat hores, estem parlant de 6 hores diàries, uns 6 dies a la setmana, estem parlant de que en una concentració a vegades fèiem 7 dies a la setmana entrenant i arribes al moment i que quedes, saltes, ho intentes donar tot i arribes a la pret i dius, uf, ja està, no? Ho he deixat anar tot, tot el que havia de donar, el millor de mi ha sortit en aquí aquest minut que acaben de deixar. Moltes vegades, però, aquest èxit esportiu no va acompanyat d'una ajuda econòmica prou important, tot i que l'Albert és conscient que ell ha sigut nedador perquè realment li apassionava i no pels diners. Jo per haver aconseguit, jo i els meus companys, per haver aconseguit la medalla de plata ens van donar un premi econòmic d'uns 2.000 euros en el 2004. Compensa o no compensa aquests 2.000 euros per 4 anys entrenant, però això ho deixem a part. Jo em quedo amb tota l'experiència viscuda. Realment mai he nedat per tema econòmic, sinó perquè és una cosa que se'm dona bé i m'agradava. I és que del que més satisfet està l'Albert és de tot l'aprenentatge que li ha donat l'esport. Me quedo als jocs és que la superació de la gent que volta per allà, no? La meva discapacitat és visual i a vegades ni se'm nota, però sí que trobes gent que, per exemple, els hi falten cames, braços, i nosaltres tenim la sort d'estar en un país que té uns recursos, no som el tercer món, i et trobes gent que, per exemple, li falten les cames, no té cadira de rodes, i va al cim d'un monopatín, per exemple,